cap aquí no. Anem a casa, Orphan. Deixa'm. No vull. Deixa'm! Tornem a casa, Orphan! Ell és massa important! La Zalea és la persona que més m'importa. Més que ningú! Orphan. Bon dia. Has dormit bé? T'he portat l'esmorzar, mare. Què et passa? És ell. Azalea. Kiriran Shelo. Què et passa, Kiriran Shelo? Au, que ja falta poc per arribar a la torre de l'Urial. Em fan mal les mans, Azalea. Azalea, tu també les tens fredes. Escalfor. Que calentor! Azalea, per què ho has fet? Jo volia arribar a ser una bruixa. Era la meva gran il·lusió. Cada dia m'esforçava per arribar-hi. Però, a més, als meus pensaments hi havia una altra cosa important. Els sentiments que m'inspirava en Childman. A mesura que creixia es feien més i més forts. I llavors, quan vaig fer 17 anys, era la primera vegada que m'enamorava d'algú. Ni em va passar pel cap que seria un amor impossible. Així posaries en perill els teus estudis. Treu-t'ho del cap. Però si jo Per què vas entrar a l'escola? volia aprendre a ser bruixa, però és que ara I seràs una bruixa excel·lent, si vols. ja no ho vull. Deixaré els estudis. Ara ja no vull ser bruixa. Azalea, per mi el més important de tot és que arribis a ser una bruixa. A partir d'aquell dia, vaig canviar del tot. Em vaig començar a esforçar al màxim per arribar al meu objectiu. Si un dia arribava a ser una gran bruixa, arribaria molt amunt. Volia atrapar en Childman tan de pressa com em fos possible i després superar-lo. Només buscava això. Era la meva manera d'estimar-lo. Però tot i això, ell sempre es va mostrar indiferent als meus esforços. No em va obrir mai el cor. Va ser això el que em va empènyer a fer servir l'espasa. L'espasa de Bartander! Kiriran Shelo. En canvi,
I ell em va voler matar sense el més mínim escrúpol, només per salvar l'honor de l'escola. Va ser molt trist. Molt trist. T'equivoques! Azalea, en Chainman volia salvar-te amb l'espasa de Bartanders! Azalea! Amb l'espasa? I què volies que fes amb aquella espasa? Que no m'has vist, Kiriranshelo? Aquest és el poder de l'espasa. Ho entens o no? No és així, Azalea. L'espasa de Bartanders ara encara està incompleta. No has experimentat tot el seu poder. Perquè sigui així, s'han de reunir els altres dos llegats de l'Stenjin. Azalea, et puc salvar! Encara et puc restituir el teu aspecte humà! Salvar-me? Encara que fos veritat el que m'acabes de dir, ara ja no vull recuperar l'aspecte que havia tingut en el passat. Kiriranshelo, ara ocupo una posició que ella, l'Azalea, no hauria pogut ocupar mai comptant només amb les seves forces, i això ho dec exclusivament al cos d'en Chainman. El bruixot més fort, més savi i més poderós de tot aquest continent. Azalea! Però sobretot, ara puc ser una sola cosa amb l'home que sempre he estimat. Ara sóc feliç. Finalment, he fet realitat tot el que desitjava. T'estic profundament agraïda, Kiriranshelo. Ets l'únic que de debò ha intentat fer-me recobrar l'aspecte humà. L'únic, t'ho agraeixo molt. Però no et sents sola així? No notes la tristesa d'aquesta vida? Continua sent aquell nen. Ets una persona meravellosa, però m'agrada que t'hagis portat així. Kiriranshelo. En Chainman. Què? Si això és la Torre de l'Ullal! La persona que vols veure és aquí, oi que sí? Però què fas patant la xerrada aquí tranquil·lament? Mira, allò és la cova dels bruixots diabòlics. Què farem si posen en perill la nostra vida? Espero que la trobis. Que no sents els meus valuosos advertiments! Chainman! Llum de destrucció! Ràfegues de... No, prou! Però que no ho has entès! No vol combatre! No t'hi interposis! Per què no ho vols entendre? Mira com ha acabat! Ell no tenia cap intenció de matar-te! Només et volia ajudar! Aparta! Azalea! Aparta! Azalea! Artia! Espera, Azalea! Mira! Llum!